antifascista! Por Valentina y Fito! Auschwitz per la dona! El Sancho de Lleida! Per Gonzalo Boye! Per les companyes feministes! Per Freddy Bentamà! Per Carles de Sants! Per les companyes de Terrassa! Per les companyes de Meridiana! Per Rai Companys! El 27 de Sabadell! Els companys de Vallecas! Els companys d'Urquinaona! El Carles i el Xavier! El company Lluís! El company Adrià! El company Navalny! Els estudiants que es manifesten! El 27 d'Entença! Els companys de l'Acció Exterior! Els companys del Tribunal de Ajuste de Cuentas! Els companys Jos! Els companys Xesco! Els companys Santi!